tema de fotografiar paisatge, d'alguna manera ha estat tornar una experiència excursionista que vaig tenir de bastant jove, quan tenia 13 o 14 anys. Tenia un grup d'amics i vàrem anar bastant d'excursió en aquella època. No se m'havia tornat a ocórrer, per una part, repetir segons quin tipus d'excursió, o sigui que he anat a nedar, he anat a passejar per això, per la natura. Però amb aquesta feina, d'alguna manera, ha estat com a retrobar-se una altra vegada en certa manera de contemplar el paisatge. Han comentat que això va ser una feina d'encàrrec que tenia per missió, d'alguna manera, entusiasmar la gent com a perquè recolzessin aquesta candidatura de Patrimoni de la Humanitat presentada a l'UNESCO, no? L'UNESCO valorava especialment i valora especialment que la gent del lloc que fa la proposta sigui conscient i vulgui que el seu lloc tingui aquesta condició, no? D'alguna manera, aleshores, era aconseguir que tota la gent de Mallorca s'entusiasmés lo suficient, sabés veure aquests valors que pugui tenir el seu paisatge i transmetre aquesta sensació. Una vegada que deixa de ser una feina d'encàrrec i passa a ser una feina més personal, sí que hi ha aquest, quan diguéssim no hi ha una finalitat a assolir per aquesta feina d'encàrrec, sí que ja queda com una espècie d'admiració per aquest paisatge que un ha volgut, diguéssim, ressaltar, no? En el mateix temps, també té un punt realment espiritual, vull dir, m'agrada especialment quan vaig d'excursió i quan faig fotografies no trobar-me a ningú. M'agrada moltíssim estar tot sol davant la natura, és a dir, és una sensació molt especial. Una sensació desestressant, una sensació que comporta sempre una contemplació i un gaudir molt diferent de si un va d'excursió des d'un punt de vista esportiu, si un va d'excursió amb una finalitat determinada. Anar-hi simplement per contemplar el paisatge ha estat una feliç troballa i ha estat una manera d'enfocar la meva feina, també. Vull dir, no se m'havia corregut mai pensar que el paisatge acabaria sent un protagonista o un leitmotiv a la meva obra, i és el que ha passat exactament amb aquesta feina de la Serra de Tramuntana.